Són alguns dels infants que fan els deures tres dies a la setmana a la Biblioteca Bon Pastor. Una voluntària de Creu Roja els ajuda i els resol els dubtes. Es tracta d'una de les quatre iniciatives de suport socioeducatiu que es fan en aquesta biblioteca. També s'hi desenvolupen accions de foment de la lectura i es coordinen les activitats en xarxa que impliquen els centres educatius del barri, els serveis socials o els educadors de carrer, entre d'altres. Treballem perquè infants i joves del barri que poden estar en un risc d'exclusió tinguin una miqueta més d'oportunitats. Un dels projectes que ha tingut molt d'èxit és el de Cajón Flamenco. Ara aquests nanos estan participant dins del projecte Why Violence, que el fem també a la biblioteca, que treballem les microviolències. Teixint una xarxa d'oportunitats és el projecte socioeducatiu per a infants i joves de la Biblioteca Bon Pastor, que està adreçat a aquelles persones que tenen dificultats socioeducatives d'aprenentatge i d'accés a la informació. L'any passat gairebé 3.000 persones de totes les edats van participar en les activitats culturals i a difusió de la cultura que s'hi van organitzar. El projecte ha estat guardonat amb el Premi Biblioteca Pública i Compromís Social, convocat per la Fundació Biblioteca Social. Fa molta il·lusió, evidentment, tenir un reconeixement a una feina que ja portem 10 anys fent. També poder compartir amb altres biblioteques del mateix perfil social, jo crec que està molt bé. I a part, un reconeixement econòmic que ens permetrà dur a terme un altre projecte socioeducatiu. El premi de 1.200 euros servirà per ampliar a dos grups el Club de Lectura en Veu Alta adreçat a infants de fins a 14 anys. A més, a partir del proper any, la biblioteca crearà un club de deures i tècniques d'estudi per a joves i tallers d'assessorament laboral per als alumnes de l'Institut Cristòfol Colom.